La llei estableix les bases perquè els poders públics duguen a terme polítiques públiques dirigides al coneixement de la nostra història i al foment de la memòria democràtica. Joguers anaven pocs. Jugaven a burro fava. A la trompa. A petaques. A boletes. Jugàvem a pilota. A l'Eve. A piqui i maneta. Fava munta i canya. Fava munta i calla. Jugàvem a pirrogato. I jugàvem a fang A la tonya. i a la corda, l'únic que teníem. Jugàvem pel carrer, però quan era de dia. Fèiem mitjam d'espraitos per cada dins de casa, perquè feia por. Era precís així al carrer, els joguets es feien tots en el carrer. No sé, entonces no hi havia quasi ni un cotxe, sinó com ara. No hi havia, tot eren carros i yaques. Tot. I allí en el carrer on podien clavar el d'això, allí jugàvem. I en els patis, i en els solars, i tot això. A Sant Bori jugàvem al carrer, jugàvem a petaques, també, a petaques en el que era el canterillat, que eren els ferros que donen les tapadores, ahir posaven les petaques i jugàvem a petaques, perquè els cotxes no n'hi havia, cap de les mil cotxes no n'hi havia. De terra, el piso no era asfaltat, era de fang, i nosaltres anàvem i fèiem fang, i ens fèiem les pilotes, i fèiem les cassoles, i tot això. Ens fèiem ninotets de fang, també. En això ens entreteníem. Jugant a conills, també jugàvem, ens amagàvem pel carreró, a conills d'amagar, i ja s'amagàvem, i tot això, pel carrer. Però només se venia la llum, i jo paga a casa. Mon pare feia, quan s'encenguen les llums, a casa. I quan s'encenien les llums, jo paga a casa, hasta demà. Ja no tenia que eixir. Jo tenia un abrigo d'astracant i l'abrigo era la capa del torero. I jugàvem a tot això. El meu abrigo, quan anava jo a casa, l'esforçava de la pols que tenia. I així érem tots. Érem amiguets i amiguetes, però tot crios. I després anàvem a casa de l'abuela, perquè no ens deixava estar molt en el carrer, ens cuidàvem molt. I entràvem allí i l'abuela reunia als amics de la meva germana, a les amigues, als amics dels meus germans, a les meues amiguetes, i totes formàvem un corro davant d'ella i en una narrativa especial que tenia ma abuela per contar-nos, ens contava un cuento que eren les 1001 noche, un dels capítols. Quan acabava el capítol, dia, continuarà. I al dia següent, ella ja tenia un altre cuento preparat i així ens entretenia a tots sense anar per ahí. I fèiem cassoles, ens fèiem cassola mola. Si la trenques, me la fas una baixa, plom! I si feia un forat, l'altre t'havia de ficar un trosset de fang. Era un rogle així, en una vara en la mà xina, una altra allà, i tiraves un trosset de vareta xina. I te la tirava a tu, i tu agarraves la teua vara, i li tiraves. I en seguida aquella anava a plegar-la, i mentre anava a plegar-la, nosaltres, en les vares de nosaltres, li fèiem un forat en terra per colgar-li-la. I quan ja la tenia colgar, venia ell i en la barba la tenia que descolgar. Això es dia la tonya. Fava munta i calla, pues era... Jugaban varios, chicons y chicones. Entonces era el que pagaba, se agarraba de la reixa y en sí el que venía a fer fava, munta y calla, le pegava el cul. El burro que s'esplana no vale nada. I així anàvem així amb un rastre i te tiraves damunt. El Sant Bori és un quadre que fan en terra, que és l'1, el 2, el 3 i el 4. I el 5 està al mig. En un peu fas l'1, el 2, el 3, el 4 i pam, el 5. Si no caus, guanyes, i si caus ja has perdut. El piqui era un palet aixina, en punteta ahí i punteta darrere. La ficàvem en terra, li pegàvem així i quan botava per amunt, li tiràvem. Piqui, fes piqui, i aquell dia pica, el contrari. I anava a parar, si l'acertaves més, igual fes 100 colps que 200. I ens ja comptàvem en la paleta la distància que havia caigut el piqui. A veure qui guanyava. Això era piqui i maneta. I comprar una pilota.
I com quasi ningú tenia pilota, pues entonces tots els xiquets volien ser amigues meus. I me diuen, Sari, me deixaràs Rosarito, més perquè Sari en diuen ara, però em diuen Rosarito. Rosarito, me deixaràs la pilota? Sí, jo sóc amic teu, sí, bé. I l'altre, jo també. I així, pues, molt la passàvem i jugàvem tots. Si dic que tenia pilota, que no volia que jugàrem a la carrera en la pilota. I una volta mos la llevaren i se l'endugueren a l'Ajuntament per estar jugant a pilota. Però les pilotes no eren com ara, eren pilotes, no eren balons, eren pilotetes, el que jugàvem. Nosaltres teníem pilota quan venia la festa, pilota però en goma, i anaves jugant i li pegaves a una per l'esquena i la pilota quan tenia goma tornava i ningú sabia qui era la que havia pegat la pilota. I per vergonya de nosaltres mos la deixàvem ben lluny perquè la veguérem des de la reixa la pilota que mos l'havien furtat. Perquè entonces, com hi havia pocs diners, les persones que eren un poc així inactives i eren manyosos, com ara mon pare, i no l'ave, és veritat, resulta que em va fer una nina de madera, pintar i tot, làbios, ulls, tot, grandota. Li diuen la Pepona. Pareixia que les nines les havia de fer tu, les mares havien de fer les nines. Si no com ara hi ha nines tan boniques i les dues tirades, entonces encara entre peix mos fem les ninetes, les mares, que nosaltres no sabíem que tindre-les. Al cap de les 1000 mos tenim una nineta, però solien tindre poquetes. Jo en tenia una que era de celuloide, però si la traves en terra es trencava el celuloide. Era una cosa fineta i no són com ara, que ara les nines no es trenquen mai. Nosaltres tinguérem un madrileño i la mare del madrileño, quan va vindre per ell, que es va acabar la guerra, me va dur un nino molt bonico, de celuloide, molt bonico. Per cert que quan vam fer una professor, la primera professor que vam fer, l'agarraren de niño i va trencar el cap. M'estava ese nino. L'únic nino que havia tingut, li trencaren, era molt bonico, però Natalieta, que la va vestir de Mare Déu, me va trencar. Vengué plorant, t'ha trencat el cap, t'ha trencat tu, deu ser més mal, no patisgues. I ja, això.